Guadassuar ha acollit durant el cap de setmana les semifinals i la final de la Copa Júnior Femení Preferent de la Federació de Bàsquet de la Comunitat Valenciana. Piquen Claret B s'ha proclamat campió després d'imposar-se en la final al CBF Morella Renomar Els Ports per 52-47, amb la seva jugadora Sofía Abad com a millor esportista del torneig. Ha sido muy importante porque hemos trabajado muy duro durante toda la primera fase y ha sido muy especial para nosotras. Pues ahora conseguir llegar a la final de preferente i conseguir ganarla. Les campiones reberen el trofeu de mans de l'alcalde de Guadassuar, Vicent Estruch, que va presenciar la final junt amb una àmplia representació de l'Ajuntament del municipi, entre ells el regidor d'Esports, Arturo Almazán. És el segon any que disputen les finals. L'any passat pogueren celebrar totes les masculines. Enguany ens oferirem poder albergar així la femenina i sense dubte que acceptarem. Guadassuar és un poble de per si molt esportiu, crec que tenim i toquem els esports i en aquest cas la federació sempre confia en nosaltres per a preparar tots els events i nosaltres molt contents que vinguin així. L'acte de lliurament de trofeus també ha comptat amb la participació del president del Club de Bàsquet Guadassuar, José Luis Escartí, i del directiu de la federació, Fernando Castillo. Ha sigut una final prou competida entre els equips de Morella i del Piquen Claret i han donat espectacle fins al final. Nosaltres, Guadassuar, és com si fos la nostra casa. La Copa Júnior Femení Preferent ha tingut un marcat caràcter solidari, ja que ha estat inclosa en el moviment Cistelles contra el càncer infantil. La federació farà una donació equivalent a la quantitat de punts que s'han anotat durant la final copera. La final han quedado 52-47, pues son casi 100 puntos y entiendo que serán 100 euros. Y luego es muy importante las cifras de toda la Comunidad Valenciana, que en total este año se han apuntado 46 clubs a día de hoy, porque el fin de semana importante es que es el 15 de febrero 16, porque el 15 es el Día Mundial del Càncer Infantil. L'ONG Un entre 100.000 ha volgut agrair especialment la solidaritat dels clubs valencians que, tot i seguir molts d'ells afectats per la dana, han volgut sumar-se a esta iniciativa solidària.